Hola, molt bona tarda i benvinguts un dia més a la Furgo. Avui un dia de primeres vegades, perquè no sé vosaltres, però jo mai he estat en una cafeteria on hi hagi gats al meu voltant. Clar, no es veuen, aquí tenim una gàbia d'adaptació, un espai d'adaptació, on tenim diferents gats. Ja m'he enterat una miqueta dels noms. Tenim un gat que es diu Préssec, tenim un gat que es diu Oreo, un altre que es diu Fígaro, però l'important són les dues persones que m'acompanyen al meu costat, que són la Núria i Alejandro de la Gata Insubmisa, que és l'entitat que regenta aquest cafè, un cafè únic a Tarragona i que està en perill si no ajudem aquesta entitat, no? Teniu un crowdfunding en funcionament per mantenir a llarg plaç el cafè obert. Doncs sí, portem una mica més d'un any d'existència i fa un temps ja portem gestionant tot el que és la llicència de la cafeteria i parlant amb els tècnics, parlant amb tothom. Semblava que no hi havia cap problema, però al final hi ha hagut un problema crític, que és que a la planta baixa, que és on tenim la cafeteria vegana, ens hem trobat que necessitem tenir un bany adaptat a aquella primera planta. Ja tenim un bany a la segona planta, on està el CatCafé, però a la primera planta no n'hi ha. I tot i que inicialment semblava que no hauria de suposar cap problema, al final, per temes d'accessibilitat, ens han dit que és fonamental tenir aquest bany. Si no, no ens concedeixen la llicència, el que implica que llavors la Gata Insubmisa hauria de tancar. I per això hem iniciat aquest crowdfunding amb l'objectiu de poder finançar les obres, perquè serà moure la barra de lloc, fer un bany, una entrada al bany. Són unes obres una mica complexes i ens hem trobat en aquesta situació i per això amb aquesta premura hem hagut de fer aquest crowdfunding. Un crowdfunding perquè recordem que la Gata Insubmisa és una entitat sense ànim de lucre on tothom qui treballa ho fa de manera voluntària, també els cambrers i cambreres de la cafeteria. Doncs sí, totes les que estem aquí, totes, ho fem per amor, diguéssim, per amor no només als gats, sinó també al projecte que suposa la Gata Insubmisa. I realment en aquest moment no sé quin número de voluntàries som aproximadament, però totes ens repartim, a més de les nostres feines habituals i de les nostres també activismes en altres projectes, doncs intentem dedicar el temps que podem a fer funcionar la Gata Insubmisa. I Núria, aquest espai de cafeteria amb els gatets, com sorgeix? Jo crec que neix de la necessitat de tenir un espai de lluita interseccional, perquè a Tarragona hi ha diferents entitats i associacions feministes o antiracistes o antiespecistes, però era necessari crear un espai que juntés tots aquests moviments, no? I arrel d'això, d'una gent que es va ajuntar, va dir, vinga, muntem-ho, i així va ser una mica el llançar-se a la piscina. Bàsicament el que consisteix és que tu vens aquí, et prens el teu cafè, la teva pasta, el que tu vulguis, i estàs acompanyada per gats amb qui pots jugar, pots acariciar, aquí ara mateix no, però ja m'han començat a mossegar els cables. Sí, i tots aquests gatets els gestiona l'Associació de la Caseta dels Gats i estan aquí per ser adoptats, o sigui, no és que estiguin aquí no, al servei de les persones, no, pel caprici, estan aquí perquè siguin coneguts i que trobin una llar. Aquest crowdfunding que ara mateix està actiu, no sé com aneu i fins quan pot aportar la gent, quin és el termini? De moment no hi ha cap termini, o sigui, el que sí que és cert és que les obres comencen ja la setmana vinent, o sigui, ja comencem, i de moment el crowdfunding ha assolit pràcticament el 50% de l'objectiu. Tot i això, encara necessitem que la gent s'animi, perquè això d'inici va difondre's a tot arreu, es van interessar mitjans, va córrer per un munt de grups, però com sempre passa, les primeres setmanes funcionen molt bé i després la cosa es queda una miqueta així, diguéssim, estable. El que necessitem ara és això, que la gent segueixi pensant que és necessari, que tots els fons, diguéssim, seran dedicats exclusivament a la Gata Insubmisa. Aquí no hi ha cap... Una de les coses, ja ho ha dit la Núria, això neix d'un grup d'associacions i la motivació aquí és tenir un espai interseccional on realment s'uneixin moltes lluites, i aquí l'objectiu no és el lucre, l'objectiu és que subsisteixi i que sigui un espai de trobada per tots aquests col·lectius. Aconseguirem salvar el CatCafé o no? Doncs jo realment, cada cop veient la resposta que he tingut del crowdfunding i sobretot la gent del voltant, jo crec que sí. Però òbviament, quanta més gent arribi, sobretot a la gent de Tarragona,
que ara des d'aquí animem a que conegui una mica l'espai, que vingui a prendre un cafè, que vingui a prendre una pasta o un pastís vegà, i que sobretot que conegui els gats i que vegi quina experiència és, que vegi que és un espai que a més a partir d'aquí és una via d'entrada a d'altres projectes, a d'altres inquietuds, que potser, que qui sap, potser li interessaran més coses més enllà del que és el Cat Cafè. Un cafè que com a mínim no és interessant el fet de compartir aquest moment al matí, a la tarda, quan sigui amb els gats, i un cafè que comentàvem que és de l'entitat La Gata Insubmisa, no? Que comenteu no? Tot el rato, tant tu, Núria, com Alejandro, que és un espai on s'ajunten molts moviments diferents. No sé exactament si pots explicar en què consisteix. Bé, doncs com he dit abans, és que és un espai d'interseccionalitats. Això vol dir que aquí s'ajunten persones que es mouen i lluiten pel moviment feminista, per l'anticapacitisme, per qualsevol lluita en contra de qualsevol opressió. Llavors, com us fa això? Es fan activitats, xerrades, presentacions de llibres, s'intenten fer formacions i un cop entres, bé, és com que te vas empapant de tota aquesta informació i a part que vas creant xarxa amb gent que té les mateixes inquietuds i la mateixa manera de pensar i de qüestionar-se la vida. I bé, ara no sé quina era la pregunta, no sé què respons, però... S'entès. I el Cat Cafè, que concretament és una iniciativa no, que va lligada amb aquest projecte de la Caseta dels Gats. Sí, precisament jo vaig conèixer tot el món de La Gata Insubmisa i les altres, diguéssim, les altres associacions, que ja coneixia una mica d'oïdes, a partir de que jo sóc voluntari des de fa uns quants anys a la Caseta dels Gats. I ja des d'allà me'n recordo, allà el 2017-2018, que ja es parlava de crear aquest espai i que volia ser una taverna vegana, un espai d'associació, i és això. La Caseta dels Gats sí que porta des de fa 10 anys a Tarragona i es dedica al rescat de gats abandonats del carrer de Tarragona i voltants. I clar, per nosaltres ha estat una, com a membre de l'associació, ha estat una forma molt interessant de donar a conèixer la nostra feina i de tenir gats que no s'avorreixin al refugi, que tenim un petit refugi, sinó que a més tinguin una... Ai, veiem que ara no sempre hi ha una harmonia perfecta. Intentem que sigui una harmonia perfecta entre els gats que estan residents, però a vegades alguns s'enfaden. Doncs això, que intentem que això que sigui un espai per donar a conèixer la tasca animalista, la tasca de rescat, no és un escaparat de gats, això és un aparador de gats, sinó és una forma de conèixer i d'adoptar i de conèixer una mica la tasca de les associacions animalistes de Tarragona. Doncs ja sabeu, dues coses. La primera, que aquí al carrer August, al centre de Tarragona, podeu venir quan vulgueu a prendre un cafè, una pasta vegana, el que sigui, i compartir el vostre temps amb els gats que són aquí. I segon, podeu encara aportar en aquest crowdfunding perquè La Gata Insubmisa pugui salvar aquest cafè dels gats, que esperem que sigui així. Moltíssimes gràcies a la Núria i al Jandro de La Gata Insubmisa. Us hauré de venir a visitar un dia i estar-me tranquil·lament amb els gats, segur. I ens veurem a la propera furgó. Adeu!